i al Modern, que ens anem a graduar ara, estem supernerviosos, la veritat, ens hem arreglat tots molt, penso que anem molt guapos. Totalment. Han vingut tots els familiars, tots els nostres amics, i la veritat és que estem molt contents perquè a més també es projecten els nostres treballs finals, o sigui, els curs que hem fet, tot el treball fins ara. Han format part del que són els projectes i a part també són amics, són companys i són gent increïble i després òbviament també trobarem a faltar el que són els professors, tot el tema del material i sobretot els professors que són persones que ens han ajudat i que ens han estat allà i apoyant-nos sempre amb tot. Sí, trobaré a faltar molt el Cifoc, sobretot els meus companys que m'han acompanyat durant aquests 2 anys. I com diu Cifoc, dir sí a tot.